com el vares conèixer? Reconeguem... En Xiva. En Xiva. José Pons, Gianparo Marc s'agafen de la mà i es miren com el primer dia de festeig en ser preguntats per com es van conèixer. Jo pues, passava que anava a veure un germà que tenia ahí la bàscula i la bàscula estava així dalt. És que són felices. On està la bàscula encara? En allà. I la vaig veure i dic, esta no la farem en ella. I com posava, creixia, Dios, adiós. I d'ahir, d'ahir, taulei. El 20 de novembre de 1954 es van casar i ara són el matrimoni més major de la Pobla. Mai han renyit. Ha sigut un matrimoni des del primer dia a la gala que tenim 94 anys. Des d'aquelles trobades de joventut, José arribava a fer quilòmetres per veure a Amparito la sacristana. Què és que passa que el Sama, ell estava servint de l'amo i els amos tenien un xalet, un hort en Xiva. Jo anem en bicicleta des de la Pobla a Xiva per veure-la. Vindré a veure'm a Xiva, és molt gran, en una bicicleta, per les carreteres rurals. I de pas, que s'omplia el cor, també s'omplia l'estómac. Encara el senyoret li feia a la senyoreta, saca-li la merienda, saca-li la merienda. L'agarrava pel cagut, pues, en la fam que passàvem entonces. 7 dècades han passat des d'aquell si vull i que conserven en un àlbum de fotos. I es queden de les ventes al poble, a peu, al refresc, que tenia un senyoret més que pares de bons, me regalaven el pati, me feu la casa a ell i els germans. De la Pobla al món, han viatjat i treballat fora del país per poder construir esta casa i tota una vida junts. La cosa és que m'ha anat obrant-se, jo pues, no m'ha deixat de treballar. 4 països està treballant. 70 anys units i en els quals s'han format una gran família. I tinc dos filles, 4 nets i 4 rebesnets. 4 generacions que sempre es deixen veure a la fresca en este carrer de la Pobla. Molt feliços, els veiem molt i a tots estem molt feliços. Que los quiero mucho, que cuando voy a la garrofa me dan dineros, que los quiero mucho, que son muy amables. Y que todos los que me están mirando de la clase también son mis mejores amigos y los quiero mucho. Y estén molt units dos hasta la muerte os separe. Mentre l'amor no separa José Pons i Amparo Marc, els besos unixen l'amor del matrimoni més major de la Pobla. Vale, que se ve, se ve.